Bon dia, jo sóc l'Alba Capdevila, un estudiant de primer de universitat. Jo vaig fer la PAPAM quan feia batxillerat i bueno, com ja deveu saber, la PAPAM és una caminada de Manlleu a Montserrat. Per mi la PAPAM va ser una manera de desconnectar dels estudis, estar a la natura i conèixer més els meus professors i companys de classe. A més, diria que mai havia fet una caminada tan llarga i m'ho vaig prendre com un repte. Llavors, no sé, va ser bastant divertit. Ja us animo que, si podeu i voleu, us apunteu, perquè també és una manera de col·laborar amb el col·legi d'una manera diferent.